cristians ens han tornat a guanyar. Jacint, Osman i els altres, jo els he vist a tots morts. Què passa, capità? Només quedem tu i jo. Algú ha obert les cadenes d'aquests presoners. Algú els ha deslliurat. Què passa, capità? Que no has sabut preveure que algú ens ha traït. Qui pagarà aquells deutes que m'havies promès? Palaus, tresors i joies, adéu per sempre més. Saïd, jo te'ls perdono.